Through the night I have seen unknown passing by, don't wanna look by. Jo no ho sé, jo recordo tota la vida cantant, ballant, dibuixant, escrivint, foto, o sigui, tot, és com, bueno, com una mica patològic. Sí, no ho sé, m'imagino que tu, quan estàs en el moment que estem, pots mirar en perspectiva i estudiar, però en el moment que et vas aficionant, que t'emociones, no?, amb coses que tenen a veure amb art, no ets conscient, sinó forma part de la teva vida natural. O sigui que costa una mica de dir, un moment aquell que vas fer crac, no?, cuic i tal, però sí, segurament tota la vida, no? Sí. Nana, conhecedora, tu saber ancestral. Rainha, justiceira. Oh, Nana, conhecedora, tu saber ancestral. Rainha, justiceira. Jo bàsicament autodidacta, sí que vaig passar un temps pel taller de músics i tal, però tocant a casa, tocant als concerts, tocant. Sí, també autodidacta. Jo en aquella època passava una cosa bona, que amb la colla d'amics tothom es va com aficionar a la música i molta gent va adquirir instruments. I llavors hi havia gent que no els tocava, els havia agafat però no tenia relació. Llavors els instruments corrien. Ostres, vull tocar el clarinet. Doncs mira, el Manel s'ha comprat un clarinet i trucaves al Manel i te'l deixava. Doncs jo tinc un trombó i anaven circulant. I és això que ara fan de la roda d'instruments, em sembla, els nens de les escoles, era una forma natural, no? I llavors te'l deixaven 2 mesos, 3 mesos, després hi deixaves amb un altre, i d'aquesta manera tenies una entrada fàcil, no havies de comprometre a comprar un instrument que era una cosa cara i complicada. I corrien i era molt fàcil. Llavors tocaves de forma autodidacta, anaves a veure una mica, en sabia una mica més, t'ensenyava, i quan començaves a tenir ja molts problemes tècnics, doncs miraves d'arreglar-ho, i jo vaig acabar al conservatori, després taller de músic i aquest tipus de coses. Apago el llum, encenc la llar, els carrers cremen, puja al mar. Canto a la dutxa, ballo al llit, la cuina fa de bar. Que se me'n fot tot, la terra gira, s'enfonsa el món, movent tot per un petó. Bé, en el projecte que compartim, que és Namina, és el meu projecte personal, en el qual s'hi ha sumat el Pep amb tota la seva creativitat, bagatge, etc. Llavors hi ha com... Els processos creatius són molt diversos, tant poden partir de cançons que he fet jo, també n'hi ha alguna que hem fet a 4 mans, i versions que ens les portem totalment cap al nostre terreny i les acaben sent nostres, no? Sí, la qüestió és anar sumant, diguéssim. Si un posa un totxo, l'altre posa una fusta, llavors entre tots acabem fent una casa, no? Normalment ella s'encarrega de les lletres i de les músiques, i jo com ho vesteixo una mica, i si hem de fer un vídeo, doncs, busques idees originals, i qüestió és sumar, i crec que sumem. Que se me'n fot tot, la terra gira, s'enfonsa el món, movent tot per un petó. Clos, gorsac, soc, sec, tallat, carretera, verrocat, pedaç d'ensenya, paper d'estrassa, xurros, obra d'art. Tants
que és com... A més, crec que això és una cosa que compartim molt, o sigui, que ens agraden tantes coses, no només musicalment, que també, sinó que la creativitat que compartim és en molts altres camps, com ha comentat el tema dels audiovisuals, ja sigui amb il·lustracions, ja sigui amb vídeo, amb foto, amb moltes disciplines, per dir d'alguna manera, i musicalment també, o sigui, bevem de molts llocs diferents, que també tot suma, vull dir, a cap i a la fi es tracta de si la música és bona o no és bona, no? Sí. Fogueira de São João, eu perguntei, ai Deus do céu, ai por que tamanha judiação? Eu perguntei, ai Deus do céu, ai por que tamanha judiação? La veritat? Que ens ho passem bé, intentem comunicar això, vull dir, una actuació disfrutes el que fas i si tu no disfrutes, la gent no disfruta. Llavors és com una cosa que s'encomana, no? Bàsicament és com una festa, és com un ritual, com una cerimònia, com moltes coses juntes i bones, totes bones. És una catarsi de vegades, no? Sí. A vegades estàs malalt, fas una actuació i et trobes bé després. Exactament. Has suat o tu has tret de sobre, no? No, I don't go to church on Sunday. Don't get down on my knees and pray. Don't memorize the books of the Bible. I got my own special way. I know Jesus loves me, maybe just a little bit more. I fall down on my knees every Sunday at the real Lee's candy store. Got to be a chocolate Jesus, it make me feel so good inside. És això que és autocuratiu, però alhora el més meravellós del món és que de lo més a dins que pots fer, no? Llavors, de vegades, això, cançons que jo què sé, que jo he fet allà a casa, sola, completament, amb la guitarra i la llibreta i no sé què, no sé quantos. Llavors, quan fas la cançó, quan toquem junts i quan llavors ja hi ha públic i tot, o sigui, tot això es multiplica, no? I arribar a comunicar a l'altra gent, riure, plorar, passar-t'ho bé, emocionar, i bueno, això és el millor del món mundial, totalment. Somriure i em fa blaus que no es veuen, que no es curen, que no es creuen, que no es veuen, que no es curen, que no es creuen. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Els diners. L'inestabilitat, no? Que mai saps què passarà. Que també és bo, d'alguna manera, però clar, quan no passa res, doncs no és bo, no? O els diners, doncs, coi, que els necessitem, no? Com tothom, per arribar a final de mes. I com a ofici a la societat, doncs, no és dels més reconeguts o dels que estem en un nivell econòmic alt o estable, diguéssim. Això és el més complicat, segurament. Sí, i que clar, hi ha el reconeixement per via econòmica, perquè al cap i a la fi això és una feina i que no està prou on hauria d'estar a cap nivell. I després està el tema del reconeixement com a cosa que és necessària, no? Perquè és que és necessària. O sigui, jo sempre parteixo de la meva petitor, diguéssim, de dir, si a mi la música m'ha salvat la vida literalment, jo no sóc tan rara ni tan especial.
no? O sigui, tots compartim això de que la música ens acompanya, ens abraça, forma part de la vida. I got a rabbit foot in my pocket, a rock in my shoe, a goldfish on my shoulder, looking down at you. I got dust on my rattlesnake, I got a black spider bone. If I don't do it, baby, you better leave it all alone, 'cause they told me there was a woman. Promocionar, educar, o sigui, jo crec que la cultura, una de les coses més importants és l'educació. O sigui, educar en el plaer de la cultura, ja sigui de gaudir-la dels que la fan o de gaudir de fer-la, sigui professionalment o no. O sigui que des de petits, no? O sigui, no treure-li aquesta aureola de ser famós, de ser hipermega virtuós, de ser... No, forma part de tots, no? Sí, hi ha alguna cosa que no es fa bé, perquè jo treballo amb nens i tots els nens són molt receptius a la música, són molt receptius al dibuix, són molt receptius senten música i es mouen 3, 4, 5 anys i després s'espatlla. Per què s'espatlla? M'imagino perquè és l'edat que comencen a imitar els adults, no? Llavors això fa nen i allò fa adult i es fan adult. Però diguéssim, el ser humà està preparat per això, és el que funciona, no? Com a societat, doncs, hauríem d'aconseguir que no s'espatllés, que això donés fruit, que això durés tota la vida, no? Perquè crec que està en l'origen del ser humà, no? La sensibilitat, i després es substitueix per altres coses. No sóc especialista, jo no tinc la solució, però he observat, no, aquest tipus de coses. Chove chuva, chove sem parar. Chove chuva, chove sem parar.